cada època ho representa en funció de la llibertat que té per fer-ho. I representa allò que en aquells moments es creu que són les relacions homosexuals. En èpoques en què no hi ha ningú tipus de restricció, poden aparèixer dues persones de la mateixa edat, de la mateixa ètnia, de diferent ètnia, sense cap tipus de problema. En èpoques en què està perseguida, doncs què fan? Doncs utilitzen un símil. Un símil pot ser Sant Sebastià. Sant Sebastià és una forma de representar Apolo. O representa el mateix Jesús amb Sant Joan, com ha explicat, que pot ser una forma de representar la pederàstia. La pederàstia grega. No té entès per el que és avui la pederàstia. La relació entre una persona adulta i una persona jove. En el moment com el tema, com apareix pues, la situació del Dorado, pues, que representen? Pues, representen allò que el grup aquest de Magnus Hirschfeld estava defensant. Una presència d'un tercer sexe en el qual poden aparèixer persones de tot tipus, grans, baixos, gordos, persones més o menys afeminades, persones transsexuals, lesbianes, totes en un mateix grup. Així és d'alguna forma com es va representant a través de la història doncs aquestes relacions. La imatge més antiga que tenim és una imatge de dos homes estimant-se, abraçant-se i donant-se un petó. No és una imatge que estan practicant el sexe, com vol ser les estampes eròtiques de primavera, les xungues, no? Apareixen les dues coses. O sigui, la imatge aquesta que tu refereixes és de la societat de l'orquídia a la Xina. És una societat en la que se celebraven bodes entre dones del mateix sexe i, per tant, la imatge, el dibuix que representa són dues dones abraçades, besant-se i tenint una relació afectiva. En canvi, doncs, el que són les xungues o el que són els gravats hindús, apareix el sexe amb tota la seva expressivitat. En canvi, doncs, també els dibuixos iranís, que són fins a principis del segle XX, apareix l'efectivitat d'un senyor noble amb un jovenet. No apareixen escenes de penetració, però sí que apareix aquest tipus de relació. Sí, bueno, no hi ha una gran presència, no es tenia un gran coneixement. La mitologia sobre els hermafrodites, uns personatges que no se sap gaire bé, però que possiblement tenien físicament els dos sexes, però que mai ha arribat a aparèixer una persona amb un sexe masculí i un sexe femení, normalment se confonia amb els intersexuals. Sí que apareix bastant en la cultura iraní i en la cultura oriental aquesta figura dels eunucs, les persones que estaven castrades i que d'alguna forma inclús desenvolupaven uns petits pits, no? Però l'antiguitat, el mateix Akhenaton, d'alguna forma representa aquesta visió d'una persona que té els dos sexes, no? Amb uns pits, amb unes caderes amples, perquè és una figura masculina. De fet, és a principis, cap als anys 20, quan es comença a dibuixar, és Otto Dix el que dibuixa per primera vegada una persona ja, un transsexual. Però perquè també és en aquella època quan es crea aquest concepte, fins llavors no existia la paraula transsexual. Té a veure amb el nivell de permissivitat que hi havia en cada època. I, lògicament, doncs, hi ha hagut moltes èpoques, sobretot en el món occidental, en què està perseguida. Un exemple és Alemanya. A Alemanya, fins als anys 70, l'homosexualitat va estar molt durament perseguida, quasi tant com a Espanya. I és una cosa que no s'ha ocultat bastant. I, clar, la representació doncs, també estava prohibida. No? I, lògicament, no sols la representació sempre ha estat realitzada per persones heterosexuals, sinó també està destinada a persones heterosexuals, que són qui ho han financiat i qui ho han dirigit, per la qual sempre ha dificultat aquesta representativitat. Moltes vegades s'ha tingut que anar al recurs de la mitologia. Com la mitologia estava a Ganímedes o estava a Apolo, doncs, s'utilitzava això per poder-ho representar. I l'artista havia d'amagar la seva condició, però expressar-ho per aquí, com és el cas explicat de Simeon Solomon, que ho va haver d'ocultar fins que la van enganxar i, pobre, la seva credibilitat, malgrat que era un bon artista, va desaparèixer.